un any més, doncs caus a tardor, hi ha més tardanes, cada any més, però la il·lusió sempre és a dintre. Per tant, fem el que podem, que dèiem Ferratura. Començarem, doncs, per tots dedicar-nos. Hi ha tants avis que és obligat a fer el meu avi. El puntaire i el llarg de ui, tan bé. Com són tots? Els tardanes, tant hi ha algun per aquí baix. Oi? Eren nascuts a Calella,